life at home. Well, mate, with each other, no, but friends. I mean, I don't get about the bed with each other. Yeah, but you went to time. Thank you.
I don't know if it's angry, but that is crazy. Yes, Christian! Thank you.
Las crosses! Tranquil·litat, va. Aquí el nucli sòlid, eh? Primer cordó! Farem càstig que vingui l'Eloi, eh? Esperem que vingui l'Eloi. Vinga, terços! Tot el folre d'or! Anem callant, eh? Contrafòs de manilles! Va, manilles, ens esperem dalt, ja, eh? Sobre les pilles, ja, manilles! Espera, arran. Vale, va. Vinga, cintura, va. Contrafòs de manilles dalt, ja, va. Aquí, folre, aquí, aquí. Crosses de manilles. Primeres, primers fets. Els quarts seguidets darrere, eh? No clavats, folre, és això tota l'estona, eh? Esperem-nos, Russo. Vinga, quarts! Vinga, la resta de manilles! Està bé, eh? Quiets ja, va! Perfecte! Vinga, els 15, eh? Quiet aquí, molt bé! Aquí treballant, folre, està clavat aquí, perfecte, molt bé! Clavat! Vinga, callem, està molt bé. Vinga, quins, no ens ho pensem, va.
è lo stesso, sì, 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 mira tancadeta és bona. Agulla, contrafors! Va, gràcies! Primer cordó, versus seguits darrere, va. Anem, Xevi, que arribi l'Eloi. Vinga, versus, va. Va, tot el folredor, amb finura i tranquil·litat, va. Molt bé, bé, bé. Va, manilla sobre pinya, la manilla sobre pinya. Vale, vale, tranquil. Vinga, contraforç de manilles. Ja, va, ai, Naya, ja, vinga, escaleta. Crosses de manilles! Primeres, primers vets! Els quarts seguits darrere, eh? I ens esperem a pujar junts. Vinga, Bussi. Russo. Som-hi, quarts! Vinga, totes les manilles d'allà. Bé, folre, bé. Dus aquí. Perfecte, molt bé. Bé, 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 està molt bé, eh? Tranquils, tranquils, que va molt bé. Sí, sí, està bé, va. Vinga, quins. Està sòlid, eh? Vinga, Torres, va. Està clavat, eh? Vinga, quins. Bé, folre, drets, drets, drets. Perfecte, molt bé. Està perfecte, eh? És molt bona, eh? Marc! Va, sisenes! És molt bo, eh? Entrada a les sisenes! Som-hi, dosos! Bé, cap gràcies, eh? Perfecte! Bé, bé! Van pujant els dosos, ja, eh? Perfecte! Vinga, Greta, va! Bé! Vinga, entrada als dosos! Perfecte! S'aixeca un dos, s'aixeca l'altre, som-hi, Anna, som-hi, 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 va, està molt bé, està molt bé, va, avant, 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 avant. Va, no va per més ara, no va per més ara, tranquil, que està molt bé, eh? Thank you.
Thank you.
Dos segons més. Xevi, avall. Bé? Vinga. Sí, sí. Està bé. Reforç! Crosses! Concentrats, concentrats! Primeres, primers vents! Els terços tancats al darrere, eh? Esperem, Russo, que estiguem els dos. Bé, vinga, terços. Vinga, tot el folre a dalt. Vinga, tot el folre a dalt. Vinga, quarts. Folre, una roca aquí, eh? A demostrar, eh? Aquí, a demostrar. Vinga, quarts, anem-hi. Vinga, et vol callar aquí, ja. Està bé, va. Marc? Vinga, quintes! Perfecte, entrada a les quintes, eh? Som-hi, dosos, amb finura, eh? Molt bé, canalla. Rient aquí, eh, bitxos? Perfecte, van pujant els dosos, ja. Vinga, Greta, com un coet, eh, Greta? Vinga, entrant els dosos, ja. S'aixeca un dos. S'aixeca l'altre dos, dosos col·locats. Vinga, Anna, amunt. Molt bé, perfecte. Tenim l'acotxador a la faixa de les quartes, ja. Molt bé. Entrada de l'acotxador, tot ben suau aquí. Molt bé, perfecte. Clavat. Entra l'acotxador. Perfecte. Tres passes de l'enxaneta. Suau. Molt bé. Vinga, que tenim aleta! Molt bé! Vinga! Molt bé! Surt l'acotxador! Està clavat, eh, colla? Està clavat! Sortida dels dosos! Bé, bé, bé! Lleig, lleig, lleig! Molt bé! Sortida de les quintes! Molt bé, colla, eh? Així m'agrada, demostrar que la tenim, Thank you.